ràpid repàs del que serà la cerimònia d'inauguració. Podrem veure música, ja hem vist el de Chopin, composta per Antoni Parera Fons, altres moments de la música i danses que entraran d'aquí uns segons. Apareixen per les portes que donen accés al terreny de joc de Son Moix 450 balladors i balladores de Vall de Bot, la dansa de Mallorca. Aquests al·lots i al·lotes interpretaran el Bolero de Santa Maria, una peça especialment construïda i feta per aquesta ocasió. Formen part de l'Escola de Música i Dansa de Bartomeu Ensenyat. Bartomeu Ensenyat, el mestre que va recuperar una bona part del folklore mallorquí mort ara fa un any. Bartomeu Ensenyat va fer una recopilació del ball i va establir les normes del ball popular mallorquí, que té una regla bàsica: la dona comanda i l'home la segueix. La coreografia que veurem tot seguit és de Biel Frontera, nascut a Ariany. Hi ha 450 ballarins que han vengut de Palma, d'Ariany, de Calvià, de Catdellà, de Santa Eugènia, de Porreres, de Montuïri, d'Artà, de Sant Jordi, de Sóller, del Pla de Natassa, de Santa Ponça, de Peguera, d'Esporles, de Santa Margalida, de Maria de la Salut, de Muro i tant d'altres pobles de l'illa de Mallorca. Han estat 450 balladors de molts de pobles de Mallorca que han col·laborat desinteressadament en aquesta universiada per fer una de les peces musicals i una de les coreografies més espectaculars.
El Bolero de Santa Maria, una peça tradicional pres dels xeremiers de Santa Maria i arranjada per convertir-la en bolero pels xeremiers de Sa Calatrava. Ha estat enriquida amb instruments, a part dels tradicionals, en la xeremia, Miquel Tugores, i el flabiol i el tambor, Tomàs Salom. S'hi han afegit per aquesta ocasió un llaüt, en Tomeu Camps, una guitarra, Rosa Mulet, un guitarró, Pet Lluís, i un bombo, Rafael Nadal. Els balladors i les balladores ja deixen la gespa i abandonen l'estadi. L'abandonen entre els aplaudiments del públic que omple avui vespre l'estadi de Son Moix, un estadi que fins ahir encara hi feien feina, però que finalment s'ha inaugurat amb tots els honors que mereixia aquesta obra que ha centrat l'atenció de tots els mallorquins i és també l'obra pública més destacada d'aquesta universitat. Entrem ara en una altra fase de la festa. En aquest moments està tot a punt perquè actuï el trio format per Moreno i el solista Hakim, que interpretaran Mediterráneo, una versió de Joan Bibiloni sobre l'original de Joan Manuel Serrat i que vol fondre en 4 minuts els ritmes flamencs i marroquins. Moreno i Hakim ja són damunt l'escenari.